Hola, avui estem a Calestruc i us presentarem una entrevista que li vam fer al Keke Xuga. Com deia abans, el meu nom artístic és Keke, Keke Xuga, perquè, Enric Keke, perquè de matí em dic Enric, de vida em deien Keke, i Xuga, perquè el meu cognom és Cugas amb H, amb els canvio la S per davant, i des de fa un temps em dic Keke Xuga a nivell artístic. Tinc espectacles de petit format, com contes, que faig a biblioteques o a altres espais, també a escoles, contes també amb una companya, que un conte pensat, vale? Pensat per nens d'educació infantil, que és un conte explicat bàsicament amb danses. Si introdueix un lloc el tema, que va, per exemple, del pas d'una llavor petita, una planta amb flors, i això ho expliquem mínimament d'argument, però sobretot en cada escena ho fem ballant. Vale? Llavors hi ha una part final interactiva amb els nens que participen en una història. I llavors tinc també espectacles de mitjà format, que diu, sí, de teatre, en sala de teatre, on hi ha manipulació d'objectes, dansa, projecció de vídeos, projecció d'ombres, i aquest potser és el més complet i pot passar per teatres. Però també estic en una companyia de teatre, que es diu Companyia Javier Villena, que també fem espectacles de divulgació de nanotecnologia. Nanotecnologia, eh? Si us sona el tema, nanotecnologia, eh? Bé, el món del lloc és molt, molt, molt petit, eh? Per sota el nivell dels àtoms i molècules i tal, i fem un espectacle de gran format, de divulgació d'aquest tema físic. Un plasma públic complicat, suposo que com qualsevol feina artística o tecnològica o científica, tot té la seva complicació. Normalment per teatre. Completa vull dir que, per exemple, en aquest cas concret, combina moltes coses. Combina dansa, combina manipulació d'objectes, per exemple, la mina, combina també treball de màscara, perquè hi ha persones que surten amb una màscara i tal. Hi ha també elements com projecció d'ombres, vale? I també projecció de vídeo. O sigui, una miqueta, moltes disciplines, les partides podem dir interdisciplinari, perquè hi ha moltes disciplines, moltes tècniques que conflueixen en aquest espectacle. Què canviaria? Canviaria que, en fi, que hi haguessin més oportunitats de poder actuar, que hi hagués més feina. Ben pagat, vull dir en general que ja està ben pagat segons com, però vull dir que sobretot que hi hagués més possibilitats de poder actuar i de poder fer que la teva feina arribi i es programi a més del que està costant avui dia que programin i poder actuar i poder viure mínimament d'això si és que es pot. I canviaria bàsicament això i també a vegades has de fer massa la feina, tu també, a part de crear, entrenar i projectar coses i assajar-les, actualment quasi has de fer tu de programador teu i de manenador teu, la part comercial d'intentar també arribar a aquest programing, doncs és una feina a vegades massa pesada també. Hem de fer de tot, hem de fer d'artistes, hem d'assajar, hem de fer de productors, de venedors, de comercials, de programadors, i això és més complicat en aquest sentit.